Molt bé, doncs, molt bona tarda. Benvingudes, benvinguts a l'audiència pública del districte de Sants Montjuïc. Avui, pel que veiem, doncs, no hi ha tanta assistència com en d'altres ocasions i fins ara tenim previstes 11 intervencions. Per tant, si els sembla, farem un primer torn de 6 intervencions. Perdó, el secretari ja em diu que la prèvia és que el punt primer és aprovar l'acta de la sessió anterior, tenint a la seva disposició diferents actes aquí. I si no hi ha cap doncs, qüestió que es vulgui apuntar sobre aquestes actes, la donaríem per aprovades. Tenim fins al final del plenari, perdó, de l'audiència, perquè ho mirin. I passem, com els deia, a lo que és l'audiència i les intervencions, que farem les 6 primeres, com de costum. Llegiré les paraules demanades en l'ordre i després, perquè la gent més o menys es vagi situant en quin ordre li toca, i després, una a una, quins són els intervinents i les intervinents. Ha demanat la paraula, doncs, Jaume Laporta, número 1, Joaquim Garreta, Neus Pérez, Francisco Grau, Jordi Clausell i Alfredo Martínez. Aquestes serien les 6 primeres paraules. Comencem pel senyor Jaume Laporta. Endavant, sisplau. Bueno, avui no som gaires, jo sé que normalment dono 3 minuts, 4, avui som menys, no seré tan estricta, però dins dels límits també. Endavant. Puc parlar per aquí? Se'm sent? De fet, és que... Bona tarda a tots. Seré molt, molt concís i molt ràpid, perquè bueno, ja sabeu el nostre cas, represento els veïns de l'IVA 37, ja us vam explicar la situació en què estàvem, hem tingut diverses reunions amb vosaltres, amb el president de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs vam fer un escrit demanant doncs, ja anar directament a l'Ajuntament i poder parlar amb els que han partit de tots els partits que representen l'Ajuntament de Barcelona. Ens hem aconseguit reunir fins ara amb el PSC, com vam fer fa 2 dies, i també amb els representants d'Esquerra Republicana. Properament ho farem amb els de la CUP i també amb els del PDeCAT. Ens vam trobar, per desgràcia, amb el fet que amb el partit de Barcelona en Comú ens van denegar i també amb l'Ajuntament ens van remetre amb el Xavier Ferrer, que està bé, però que també volíem buscar una altra via per l'altre costat. Llavors, a què venim aquesta tarda aquí? Simplement ha de fer una petició molt directa i molt senzilla, i és que ens agradaria que la regidora ens pogués organitzar una entrevista amb la regidoria d'habitatge de l'Ajuntament. Em sembla que seria una idea bastant, bastant lògica. Ja està. Moltes gràcies. Doncs gràcies, Jaume. La següent paraula és el senyor Joaquim Garreta. Endavant. Sí. Hola, bona tarda. Bé, parlo en nom de la taula d'esports i volíem presentar, fer uns comentaris primer i després presentar una petició molt clara. A veure, estem a hores d'ara, ja afortunadament, i s'ha pogut aconseguir mitjançant l'esforç per part del consistori, mitjançant també la voluntat per part de la Generalitat de tirar endavant d'alguna manera la línia 9, doncs s'ha pogut arribar a aconseguir que el consistori tingui i accepti i sigui ja propietari de l'espai de Magòria. Bé, aquest espai de Magòria, que ara ja és de l'Ajuntament i que per tant forma part del barri i forma part del nostre districte. Nosaltres, com a taula d'esports, que ja hem anat demanant, ho hem anat explicant, ens hem reunit, ens hem pogut comunicar i tal, el seguim reivindicant com l'espai útil de futur i d'aspiracions completes de tots els membres de la taula d'esports que pleguem a més de 15 entitats esportives del barri de Sants, d'Hostafrancs i la Bordeta. I aleshores seguim amb la idea de que en aquest espai hi hagi el millor servei esportiu que es pugui donar al barri per donar cabuda a totes les
activitats esportives que tots els clubs que formem de la taula d'esport i els que es vulguin incorporar, però a totes sense exclusió, que es puguin fer servir l'espai de Magòria. I per tant, dotar de la millor instal·lació moderna, de futur, de capacitat i de projecció cap al futur i que pugui ser un avantatge per a la ciutat també, que la puguem tenir. Per això nosaltres hem llançat des de la taula d'esports, llancem el hashtag de Recuperem Magòria, però Recuperem Magòria per l'esport, sense oblidar allò que en el 2006 es va assignar com a equipaments que estan destinats també a que s'ocupin a Magòria. Sense oblidar això, necessitem i volem recuperar per l'esport, per tot l'esport del barri, sense exclusió de cap dels esports, que es pugui fer allí la millor instal·lació de futur, moderna i d'ambientat, i necessitem i volem demanar que el districte en ple, la regidoria i tots els partits aboquem a defensar aquestes propostes que nosaltres hem plantejat en la modificació del pla general perquè puguin ser recollides ja en primera instància i poder tenir el que hem dit, la millor instal·lació possible de futur per tots els esports que es practiquen en el barri. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Joaquim. La tercera paraula demanada és de Neus Pérez, la senyora Neus Pérez, endavant. Bona nit, moltes gràcies. Jo sóc una veïna, represento a uns quants veïns de Melchor de Palau. Vostès saben que allà tenim dos col·legis grans, amb els nanos, està la Universitat Bibliotecària i darrere està l'Institut. Vale. La qüestió és la següent, hem tingut obres en el carrer Guitar, llavors ja s'han ficat els contenedors d'escombreria, perquè la gent el que agafava era l'escombreria de sa casa i posar-la dintre de les papeleres, això no és puesto. Però ens falta, jo he parlat amb la senyora Maria, que està d'acord, que posaran el container de residus orgànics. A part teníem tres contenedors davant de casa nostra, que era del paper, reciclatge i vidre i plàstics. El que no sé si es quedaran on estan ara, a l'esquena de Numància, de l'ambulatori, que es van ficar allà, no ho sabem encara, si ho ficaran o no ho ficaran. Si no ho fiquen, el que sí voldríem és que delimitaren si és per a motos o és per a cotxes i que la gent demanem una mica de civisme que les motos les fiquen damunt de les voreres perquè entre els bars i les motos se fa intransitable el carrer el Melchor de Palau, sobretot de Guitart, fins on està l'Institut. Per una altra banda, els amos dels gossos s'han acostumat que el pipi i la caca la tenen que fer entre Puiggarí, Melchor de Palau i després Melchor de Palau, Benlloc. Allò està indecent. Fa una pudor increïble. Aunque reguen, allò no es neteja. Allò té que tirar algun líquid o a la gent ensenyar-los de que han de recollir les caques i han de portar una ampolla amb aigua i tirar l'aigua on fa el pipi el gos. Que no ho faig en qualsevol lloc, perquè les faroles estan plenes de fàstic. Fan de veritat. Dona llàstima. I els veïns volíem pues, un barri net, ja que s'ha fet un barri de camí escolar que estigui el més possible net i, entre tot, molt de civisme. O se fan, no sé, assemblees a la gent o fulles informatives perquè ho demanen. Perquè l'altre dia plovia, hi havia una senyora que portava un gosset petit, portava l'ampolla. I em vaig acostar i la vaig felicitar, li vaig dir, això és civisme, senyora. Però és molt poca gent que ho fa. I per una altra banda, el carrer de Guitar voldrem a un banc individual, a part de les papeleres, i més palos d'aquestos de ferro que estan als arbres perquè l'altre dia vaig veure Follon, hi ha un restaurant prop ja a la carrer Berlín, que és romà, no és perquè sigui romà, però bueno, estava ple de cotxes, la gent no podia sortir de sa casa, i això no es pot fer. I, bueno, i res més per atendre. Gràcies. El que vulguem és que el carrer estigui net, hi ha col·legis i hem de ser cívics. Gràcies. Doncs gràcies, senyora Neus.
Ara té la paraula el senyor Francisco Grau. Bona tarda. En primer lloc, un agraïment a la Guàrdia Urbana i als Mossos d'Esquadra pel bon servei que fan. I estic molt content de l'actuació que van fer l'altre dia a la plaça de la Farga, amb els que estan jugant a futbol allà al fi de setmana, fer soroll, posar llaunes, deixar tot de qualsevol manera. Van passar i els van fotre bona canya. Això jo els agraeixo molt. Després, de lloc, a la Gran Via de Corts Catalanes, a l'altura del 281, en cantonada amb Sant Pere davant, hi ha un arbre, hi ha la vorera una mica aixecada. Els tindria de portar molt temps i els tindria d'arreglar. Després, aquí al carrer 26 de gener 1641 està molt brut. Des d'aquí dalt a la Creu Coberta fins a baix a Portugalete està molt brut. No es regue. El tros del carrer Leiva, Joana Martorell, allà sí que regues limpia, però l'altre aquest tros. L'altre dia vaig comptar quasi 6 rates. Vull dir que a la nit semblaven els cavalins, igual. Després, a veure... Després, l'aparcament de motos que dificulten el pas dels peatons al carrer Portugalete entre 26 de gener i Moianès, que els porta sobre la vorera. I clar, la cera no té prou 6 metres. Estaria poder d'això i prohibir que aparquessin. I després aquí al carrer Moianès amb l'Iva, hi ha les motos aparcades, entre motos i contenidors, allò està, bueno, i aquest matí he vist que passava un camió molt justet, vull dir que aparquen més motos, els tindria de mirar, a veure, arreglar, o treure un contenidor, com he demanat moltes vegades, d'un cantó, posar-lo a la part d'aquí, que seria millor, perquè no dificultaria també el pas del gire, jo crec que es podria, ho he demanat moltes vegades, però no sé, però jo crec que seria millor el contenidor que hi ha al costat del bar, posar-lo en aquest cantó d'aquí i eliminar dos motos o tres i posar-les allà, i seria millor, perquè si no allò és... Vinga, moltes gràcies. Doncs gràcies, senyor Francisco Grau. Ara té la paraula el senyor Jordi Clausell. Jordi. Bona tarda. Bueno, primer de tot, vosaltres mateixos ho heu dit que avui sobta que hi hagi tan poca gent. Com a associació de veïns d'Hostafrancs, la convocatòria la vam rebre el dimarts. Suposo que altres entitats ens han dit el mateix. Després, normalment les convocatòries es feien després del plenari. O sigui, en aquests moments s'ha canviat això. Això pot ser, potser, un dels motius perquè hi hagi gent que no ha pogut venir. També hem de dir que abans d'aquesta reunió en teníem altres entitats i moltes no estaven assabentades de l'audiència pública. Ho diem per altres vegades que es tingui en compte. També voldríem, i agrair que no sigui de... Exacte, després vindrà la canya, però en principi agrair que nosaltres vam demanar un informe per part del districte de que s'havia col·locat, ens havien dit uns veïns, una antena de telefonia mòbil aquí a Hostafrancs. Sembla ser que s'ha fet la inspecció, se'ns ha contestat que no és així, agrair perquè podrem contestar amb aquests veïns que estaven preocupats de que realment l'antena no hi és. I ara ve el que no és agraïments. És a dir, el que no és agraïments és que, com deia el veí del carrer Leiva, en Jaume, l'associació de veïns amb els veïns vam escriure a tots els grups polítics, vam escriure a la síndica de Greuges, hi han hagut contestes gairebé per tothom, excepte per Barcelona en Comú, que ens van dir que acusaven rebut i ho derivàvem al conseller tècnic d'aquí al districte. Bé, d'això fa dues o tres setmanes, que ens ho van dir, en aquests moments no hem tingut cap contacte per aquest tema del carrer Leiva, que era el tema que ens preocupava. Però és que, a més, clar, quan nosaltres vam escriure la carta a tothom, ens van trigar també dues o tres setmanes més a contestar. És a dir, que d'una forma o altra, el que sí ara voldríem aquí demanar públicament i que en tot cas l'equip de governs es preocupi d'una reunió amb el regidor d'Habitatge, el senyor Josep Maria Montaner, per parlar del tema del carrer Leiva.
És un tema que, evidentment, no solament passa aquí a Hostafrancs, sinó que passa a altres indrets de Barcelona. Som conscients. Però, en tot cas, sí que també ens agradaria que siguessin conscients vostès de que alguns dels contractes de la gent que no els hi volen renovar finalitzen el mes de setembre. És a dir, que d'una forma o altra, l'únic que no tenim és temps. Aleshores, sí que demanaríem, sisplau, entenent que és un tema complicat, però demanaríem que ens facin un acompanyament i que, a més, agilissin els processos. Per una altra banda, hi ha un problema del tema d'habitatge. És evident aquí al barri, és evident a Hostafrancs, a tota Barcelona. Però també està clar que l'atac aquesta dels apartaments turístics, legals, il·legals, lloguer d'habitacions, etcètera, etcètera, s'està instal·lant aquí a Hostafrancs. I això comporta tot el tema de gentrificació, comporta tot el tema d'augments de lloguers, etcètera, etcètera. Demanem aquí en aquesta audiència pública com a Associació de Veïns d'Hostafrancs, però a més, com a totes les persones que tinguin interès en aquest tema, de que des del districte es pogués fer una taula de l'habitatge del barri. Vostès saben que nosaltres històricament hem estat dient que es fes una radiografia de quins habitatges no tenien ascensor, viu gent gran, està confinada dins de casa seva, etcètera, etcètera. Bé, ara s'incrementa el problema en els augments de lloguers, en empreses que compren tot l'edifici, etc. Creiem que és important que es prenguin mecanismes com podria ser la taula d'habitatge. Després també demanem un calendari pel tema de l'equipament del carrer Diputació. Falten 2 anys per acabar el mandat. Sabem que ja té que haver un equipament, almenys està qualificat com això, es tindríem que començar a posar fil a l'agulla perquè arribarem a últims de mandat i el més calent estarà a la higuera. I aleshores hi ha altres temes molt ràpids, perquè potser si miréssim les anteriors, les actes ja surten, que seria el tema de la poda dels arbres d'Hostafrancs, se'ns va dir que es faria, no s'ha fet, el tema de la neteja, el tema dels carrets que estan aparcats i lligats als arbres. Les grans superfícies deuen tindre dèficits de carrets, perquè n'hi ha més al carrer que quan vas al Mercadona. Però, en tot cas, vagin a veure per Hostafrancs, Bordeta i altres indrets i veuran quina quantitat hi ha de carrets lligats en ferralla i coses d'aquest tipus. I ja, per acabar, nosaltres creiem que hi ha una manca de, hi ha un problema en la manca de guàrdia urbana a nivell de barri. Sabem que fa, perquè ens la vam presentar aquí pels passadissos, hi ha un nou intendent, seria d'agrair que poguéssim conèixer oficialment aquest nou intendent. Gràcies. Molt bé, doncs, gràcies. Li passem la paraula ara al senyor Alfredo Martínez. Hola, bona tarda. Jo parlo en nom de l'Associació de Veïns de Badal Brasil i la Bordeta. En primer lloc, recalcar el que ha dit el Jordi Clausell, de que quan es fa una audiència pública s'avisi amb temps suficient per, diguéssim, per poder preparar l'audiència pública, perquè nosaltres hem tingut una reunió d'entitats i m'he enterat en aquest moment que no hi havia l'audiència pública, he tingut que agafar un taxi i vindre cap aquí. Bueno, doncs ja està, està dit. Vinga, agrair que avui s'ha buidat un lloc que n'hi havia entre el carrer Antoni de Campmany al costat del pont. Allà n'hi havia un túnel de serveis i allà estava dormint un romanès fa més de 2 anys. Al final, el primer que va fer l'Ajuntament va ser soldar la porta, però aquest senyor va trencar la soldadura i va posar un pany seu. I allà estava vivint la mare tranquil·lament. Però clar, era un lloc perillós perquè n'hi ha un tub de gas molt important, parlo d'un diàmetre d'entre 50 i 60 centímetres, i encara que aquest senyor no era perillós, però estava dormint allà, clar, era un problema que havia que solucionar i aquest dematí s'ha solucionat. I ara parlem de problemes. La Rambla Badal, entre carretera de Sants i les vies del tren, des que es va inaugurar, tant les entitats com els veïns estem demanant una zona verda. Fa 14 anys que l'estem demanant. Allà,
quan arriba l'estiu, el no veure ombres, perquè ni els arbres ni les palmeres donen ombra, és una zona que és un cocedero de persones. No tenim ombres, no tenim zones verdes. L'escalfor rebota al ciment del terra i l'agafen les persones. Llavors, bueno, es té que fer alguna cosa. Jo vaig parlar diverses vegades amb Hàbitat Urbà, perquè el projecte inicial era que entre el carrer Pavia i les vies del tren hagués una zona de gespa. Aquesta zona no es va col·locar i quan el dia de la inauguració els veïns van protestar. L'alcalde va dir que, bueno, que era impossible perquè s'havia fet la cobertura de manera que les vigues no podien sobresalir del terra i que per tant eren vigues que no podien aguantar res més. Això, al cap de 4 anys, em van donar la raó. Resulta que sí que és veritat que al fer l'estudi, resulta que sí que era veritat, es podien fer. I es podia posar uns 30 centímetres de gespa, o sigui de terra o de sorra, per posar gespa, però encara està sense posar. Bueno, jo vull que s'estudi tot això i que si fa falta pues que es col·loquin unes marquesines, algo que doni ombra, perquè allà l'estiu és inhabitable, de veritat. El segon tema és la Rambla de Sants. La Rambla de Sants no arriba a 9 mesos que s'ha inaugurat i n'hi ha trossos que estan malmesos. S'han trencat els bancs que estan al costat de les marquesines de Badal perquè n'hi ha patinadors que estan contínuament passant per allà. Des de la meva casa, que visc amb un 12 d'alçada, n'hi ha contínuament 10 patinadors que estan saltant per sobre dels bancs. Els han fet malmesos tots. Jo alguna vegada he tingut que discutir amb un d'ells, però bueno, no vull barallar-me més perquè algun dia m'estubaran. I clar, no vull que m'estuban, lògicament. He trucat diverses vegades a la Vària Urbana i no s'han presentat mai. Bueno, aquí estem. També n'hi ha llocs de gespa i sobretot la rampa que n'hi ha davant del carrer Bonaventura Pollés, la rampa que hi ha, que allà està bruta, i a sobre les eures que hi ha i la gespa no està totalment pelat. No hi ha ni gerba ni gespa, ni res. I el tercer tema és el jardí interior del carrer de l'illa interior de la Manzana, que ocupa el carrer Quetzal, la Rambla Badal i la Riera Blanca. És un jardí interior que està bastant malmès i sobretot està ple de caques de gossos, particularment al jardí infantil. Això és inacceptable. Vinga, gràcies. Doncs molt, molt bé, moltes gràcies, Alfredo. Ara, després d'aquestes primeres paraules, com que més o menys és una mica menys de la meitat de les paraules demanades, li passo la paraula a l'equip de govern, la regidora, perquè doni resposta a aquelles que estimi oportuna, si pugui. Endavant. Gràcies, presidenta. Bé, molt bona tarda a tots i a totes i gràcies per assistir. Intento, en la mesura que tinc la informació, donar les màximes respostes als diferents temes. Si no, com sabeu, doncs està la via escrita amb temes més tècnics que han sortit alguns i que el Francisco ens acostuma a portar alguns tan detallats que s'han de mirar, però sí que és cert que intentem doncs, donar resposta. El Jaume feia una petició molt clara, una demanda. Podríem tornar a repetir el que ens hem trobat en el Consell de Barri d'Hostafrancs, a diferents espais que ens hem vist o a l'última reunió. Crec que sabem el posicionament d'aquest govern i el de veïns i veïnes per converses que hem pogut tenir. Sí que és cert que a mi abans del dia d'avui ja m'havia arribat via associació de veïns d'Hostafrancs una queixa per aquesta resposta que s'havia derivat de Barcelona en Comú i per tant jo ja em vaig posar en contacte amb el grup perquè creia que es podia fer doncs, un contacte directe amb nosaltres. No és igual estar a l'oposició que estar al govern. Les respostes que donem, òbviament, són diferents i així han de ser-ho, no? Perquè nosaltres estem obligades a donar respostes efectives i, per tant, des del grup de Barcelona en Comú ja vam quedar que per properes vegades es faria d'una manera diferent. De fet, teníem pendent ja fer una convocatòria de reunió amb vosaltres perquè a l'última reunió ens vam comprometre que donaríem un seguiment molt proper de tots els avenços que fem com a govern i per tant, de fet teníem pensat aquesta setmana, entre avui i divendres, n'hi ha coses que encara estan per estudiar però la setmana vinent i demanarem la participació, que és el que heu fet ara, demanant la participació a la regidoria d'habitatge, tenir una reunió per explicar
doncs, les línies que estem intentant veure la capacitat de l'Ajuntament d'incidir, les línies que vam comentar a l'última reunió, però crec que és interessant, i també ho deia el senyor Clausell, que es pugui sumar, no sé si el regidor d'habitatge, perquè per mi sí és una cosa urgent i per mi sí que és un tema que hem de prioritzar en agenda i crec que no pot passar de la setmana vinent, a l'estar igual d'informats veïns i veïnes que nosaltres, dels passos que anem donant, instar-vos a aquesta reunió i que pugui venir algú de la regidoria d'habitatge. De fet, la setmana anterior ja vam tenir una reunió per diferents temes. Sabeu que els temes d'habitatge en el districte de Sants Montjuïc tenen un pes molt important. Vam tenir una reunió amb la regidoria i amb el regidor, amb el Josep Maria Montaner, una mica de repàs de temes importants i, òbviament, es va tractar l'EIVA. I, òbviament, l'EIVA està en el focus de l'actuació municipal i així ha de ser-hi perquè n'hi ha una pressió, perquè jo crec que ho esteu fent bé, que mobilitzar-se és important, que tenir el recolzament de les associacions de veïns és bàsic i que aquí, com a govern, el que hem d'estar és de costat i així hem quedat. I, per tant, acceptar doncs, aquesta demanda. Reiterar, vaig demanar les explicacions amb Barcelona en Comú, la derivació es podria haver fet millor, però vaja, en tot cas el compromís d'aquesta regidora i de l'equip de govern del districte de treballar de la mà d'habitatge i de tot el govern municipal per intentar doncs, trobar les màximes solucions que puguem donar. Ja sabeu, en temes d'habitatge, a l'última audiència feia un llistat de totes les mesures de com aquest govern municipal ha posat el tema de l'habitatge en el centre de les seves polítiques, un tema que avui, encara més que els últims anys, és d'una centralitat bàsica, perquè ens estem trobant amb problemes heredats, però problemes greus a la ciutat, i per això justament l'impuls de les oficines d'habitatge, l'assessorament que podem donar, es parlava també d'ajuts a la rehabilitació, ajuts al lloguer, i jo crec que tota una línia de treball que suposa moltíssima inversió per l'Ajuntament de Barcelona en un tema que és cabdal, com és l'habitatge i la lluita contra la gentrificació que estan patint els nostres barris, també ho dèieu, s'apunta molt a alguns barris, jo crec que hem de mirar-nos tots, i Hostafrancs també és un dels barris afectats i, per tant, treballar en aquesta línia. I Jaume, us convoquem, el Xavi et dirà el dia exacte, però a una reunió en els propers dies. Deia el Quim, ens parlava del Quim Garreta, el senyor Garreta, ens parlava de Magòria i de la taula d'esports. Si tot va bé, que entenem que tot va bé, perquè n'hi ha un consens important amb la modificació que hem treballat conjuntament amb els veïns, alguna al·legació, que això és el que ara està en estudi, esperem que el mes de maig sigui el mes de l'aprovació inicial d'aquesta modificació de planejament de PGM per tenir a finals d'any, d'aquest any, i per tant ja no estem parlant de dates no?, que ens sonen com molt llunyanes, sinó doncs, aquest mateix any l'aprovació definitiva. Això suposa que ja ens posem a treballar al PEMU, que és el moment on començarem a treballar ja de la mà d'aquestes reivindicacions que el Quim feia i que ja m'ha fet diverses vegades. Em diu això de moderna i innovadora, no sé si no em veus gaire moderna o innovadora, però òbviament treballarem dels que coneixeu el món dels equipaments esportius amb l'IBE i amb tota la gent que teniu el reconeixement. I jo et diria que aquest hashtag, el recuperem Magòria, hauria de ser el recuperant Magòria, perquè ara el Magòria ja està en actiu i ja està en el focus de l'Ajuntament i l'IBE ja té interès i tenim el PEMU que crec que començarà a debatre's després de l'estiu. O sigui, ja comencem a treballar amb vosaltres, allà podrem definir, jo crec que els objectius els tenim molt clars, no perdrem l'oportunitat de tenir equipaments esportius de qualitat i per tant aquest hashtag podria ser el recuperant perquè ja estem i ja esteu i ja porteu molt de temps actius i actives des de la taula d'esports i per tant ja estem recuperant Magòria i teniu a l'Ajuntament de costat en aquest objectiu que tenim. Ens comentava la Neus, aquesta sí que era com més tècnica, el tema dels contenidors, de la ubicació, de si seran o no orgànics. Sí, em comentava la Maria que heu quedat, que crec que és interessant també aquest tipus de demandes específiques, poder-les treballar allà i que animis també el veïnat que està preocupat com tu de la neteja, de la ubicació, de, bueno, els temes de les motos, la invasió de vorera, la millora dels espais per contenidors i la neteja, a poder fer-ho in situ, a treballar. Sabeu que hem engegat diverses campanyes. Aquest mes estava
el tema de soroll, però hem incrementat en temes de neteja, de sensibilització a propietaris i a propietàries de gossos. Aquest és un tema recurrent a tota la ciutat, malauradament no resolt, i hem de seguir posant esforços per sensibilitzar, per acompanyar, per trobar les eines, per millorar també els espais de gossos, que moltes vegades doncs, les queixes dels propietaris també venen per aquí, és que no tenim altres espais. Hem de trobar aquest equilibri entre tenir espais de qualitat i que altres veïns i veïnes puguin respirar el seu ambient, el seu carrer, doncs amb orgull i de tenir un espai net i on podem passejar, que la ciutat és per veïns i veïnes. No? Llavors, quedem pendent també de que la Maria faci aquesta visita amb vostè i, òbviament, amb tot el veïnat que es vulgui sumar perquè està preocupat. El tema de la informació tècnica dels contenidors la demanem per respondre-la per escrit i la Maria també estarà a sobre. Plaça La Farga, ens deia el Francisco, n'hi ha vegades que podem entrar a línia de sensibilització i n'hi ha vegades que s'han de fer actuacions policials i això, ara que estem acabant l'elaboració de la mesura de relacions de proximitat, ho repeteixo molt. Sí, es deia, ens manquen unitats de la Guàrdia Urbana, i això és una cosa òbvia, tenim un districte molt gran, amb moltíssima presència a l'espai públic, on es demanden cada dia moltíssimes activitats, tenim Montjuïc, això suposa que estem fent els agents i les agents de la Guàrdia Urbana estan fent sobreesforços i sabeu que sempre defenso, no sempre arribaran a totes les trucades, però la feina que s'està fent, jo aprofito tots els moments per dir que és boníssima i aquesta és una actuació conjunta, com n'hi han d'altres, la coordinació amb Mossos, la veieu, està a la taula de presidència, abans es demanava també més presència del nou intendent que s'ha presentat, ja portem dos comissions de seguretat, està fent també rutes amb el veïnat, amb associacions de veïns, de comerciants per presentar-se. Tenim, Jordi, un nivell d'entitats, ja ho saps, molt ric a nivell associatiu i per tant, si encara aquest intendent, el nou intendent no s'ha apropat a l'associació de veïns, segur que ho té pendent per fer-ho aviat, però és cert que tenim molt de recorregut a Sants i probablement no és igual arribar-ne aquest que un altre districte per temes de poder-se presentar a tothom, però ja ha estat present en alguns espais i crec que l'heu pogut conèixer i veure que segueix la línia de treball i que està a disposició del veïnat, com també ho estava l'anterior intendent. Plaça La Farga hem de seguir treballant, aquesta no serà l'única actuació perquè les problemàtiques són reiterades i els caps de setmana es fan difícils per molts veïns i veïnes. Avui hem estat amb el Jack de Sants també parlant, estan utilitzant aquesta pista. Anem a veure com entre tots i totes podem trobar-ne millors solucions perquè doncs n'hi hagi un bon ús de la plaça. El tema de les motos en carrers estrets, es van fent actuacions, anem passejant, anem veient el triangle al terra, moltes vegades doncs, via multes, en els consells que es pertanyen doncs, podem explicar com s'està treballant això. I sobre les adreces que proposes al canvi de contenidors, t'agafem ara l'adreça exacta per poder fer un informe més específic. El Jordi comentava i també bueno, s'ha comentat un parell de vegades, ha estat un canvi excepcional, normalment, i seguirem així, el plenari es farà abans que l'audiència, ha estat un canvi excepcional i intentarem que no torni a ser i com sempre doncs, acceptar, si no hem avisat en prou temps, òbviament és una cosa que s'ha de millorar i fer-ho com s'habitua a fer. Sobre l'Eiva ja he comentat i he unit la intervenció del Jordi, de la preocupació que té l'associació de veïns i esperem doncs, que aquest mandat també acabem amb el peri definit perquè jo crec que fins i tot de l'expectativa del peri d'Hostafrancs, l'expectativa que n'hi havia a l'inici d'intervenció ha estat més ràpida, fins i tot del que pensàvem a l'hora d'establir un pla d'inversions del districte i per tant ara tenim un escenari positiu on ja es veuen els canvis, on podem intervenir i per tant començar a treballar en la línia, tenir el projecte definit per tenir també quina inversió necessitarem de cara al següent mandat i és una cosa que haurem de fer amb vosaltres i necessàriament entre totes. Aquest és un districte que té un impacte elevat en temes de recollida de ferralla. De fet, estem treballant un informe per fer una reunió amb l'àrea central, la d'Acció Social, amb la tinent d'alcaldia Laia Ortiz, a la que jo vaig informant d'aquesta preocupació, però és cert que Sants-Montjuïc té un impacte molt elevat en temes de persones que estan fent recollida de ferralla i per tant estem mirant quines actuacions podem fer específiques en el districte.
el tema del nou intendent ja ha comentat, i per últim l'Alfredo tornava a dir el tema del canvi, vaja, pot tornar a passar-nos, però en principi la idea és seguir fent els plenaris abans de les audiències i avisar amb el màxim temps possible. Les intervencions en persones sense llar, ho hem comentat i amb vostè mateix ho hem comentat alguna vegada, són molt complicades i de vegades calen 2 anys de treball per trobar-ne la solució, i de vegades trobada la solució ens tornem a veure amb les mateixes complicacions, i per tant aquesta és una feina. El Consell de Barri d'Hostafrancs van fer un monogràfic que a mi em va semblar interessantíssim i va valdre la pena, i el debat posterior amb els veïns crec que va ser molt interessant, de com es fan aquestes intervencions, les dificultats que tenen i la coordinació entre el CIS, Guàrdia Urbana, educadors de carrer, agents cívics, per intentar fer intervencions també d'aquesta complexitat social que té l'àmbit de les persones sense llar. Ens apuntem per contestar-te per escrit el tema de la Rambla de Sants de Pavia, per també obligar-nos, no?, a fer aquest recull d'informes històric que ens comentaves que ja amb altres alcaldes havies fet menció, i per tant treballar-ho. I el que sí estem fent, s'ha previst una sèrie d'actuacions, de mesures per invertir, per millorar els jardins de la Rambla de Sants. Absolutament d'acord amb vosaltres, ha tingut un desgast impressionant en els pocs mesos que gaudim d'aquest espai verd de la ciutat, que és un valor, n'hi ha molta gent que no el cuida, i aquí n'hi ha una sèrie d'accions, però són accions, i ho dèiem al principi quan es va inaugurar, que tindran en compte els usos que té. A l'inici no sabíem a què es destinaria, perquè no n'hi ha un camp de bàsquet, llavors saps que és un camp de bàsquet, no? Allà era un espai verd, ara estem veient el tema dels skaters, doncs hem de fer una inversió per fer mesures perquè no es puguin utilitzar els bancs que s'estan utilitzant, no per anar reposant, sinó per crear mecanismes perquè no els puguin utilitzar amb aquest fi. Llavors el que farem és treballar-ho conjuntament amb les mesures que s'estan proposant amb els veïns que van perdre intimitat i seguretat, no?, que amb l'arribada del calaix van veure com el seu edifici perdia aquesta sensació de seguretat de quan estàs a casa teva i la pèrdua d'intimitat. Ho treballem conjuntament, tenim reservat ja la inversió necessària, i per tant la Rambla de Sants encara veurà millores derivades d'això, de l'anàlisi dels usos que estan tenint, i per tant a partir d'ara hem de veure com millorar aquesta Rambla i com evitar els usos que són negatius. Agrair molt les intervencions. Molt bé, doncs moltes gràcies, regidora. Passem a la segona part. En aquest cas queden una mica més de 6 paraules, però jo crec que com que són 14 en total, les podem fer seguides. La primera és la de la senyora Concepció Pérez. Josep Maria Peirobord o alguna cosa així. Graeme Thompson, Josep Chalmeta, Maria José Carcelén, Maria Pilar Pitar, Enric Pérez i Javier Velasco. Comencem per Concepción, endavant. Bona tarda a tothom. Se sent? Sí. Bona tarda. Agraeixo que m'hagueu respost el tema de l'assistència domiciliària i el control de les empreses que vaig... Però discrepo d'una cosa. En un inici, quan es va aprovar la llei de dependència i es va desplegar, eren 6 els controls anuals que els coordinadors i coordinadores de l'empresa feien als domicilis. I després es van establir 4. Però és que ara 2 que es diu aquí és molt poca cosa. Una segona cosa, després dels resultats de les reunions que hi hagi amb les empreses, si podríeu passar a les associacions de veïns, ens podríeu passar un resum dient doncs, s'ha observat això, s'ha observat allò, si es fan, o sigui, s'havien fet, i aquí hi ha un punt que diu... Diu, finalment, sobre les reunions conjuntes, diu aquí, s'han reforçat en el darrer any
incloent la realització de sessions conjuntes amb l'empresa. Jo suposo que són els agents de serveis socials, les persones de serveis socials que es reuneixen amb l'empresa. Pues, si d'això ens podríeu passar informació. Després hi ha un altre tema molt greu en el districte que ens afecta a tots els barris, que és la degradació de l'assistència personal en el centre sociosanitari Sant Antoni. No sé si ja teniu notícia, perquè com que tot el districte té persones que les atenen allà, el de la Marina, el del carrer Sant Eloi, sí, es veu que els hi han retallat personal i porten des de l'estiu, és de la Generalitat, és un concertat, em sembla, és un concertat. Per la informació que tinc, és un concertat i està el tema que crema ara. Sí, sí, jo, bueno, és que a mi m'ha arribat, ho comento, és de la és Generalitat, un concertat, un tema, aviam, averigüeu què està passant a nivell d'administració, gestió, perquè el retall deixa desateses les persones i una veïna ahir em va estar explicant que ha estat atesa allà, ha estat 2 mesos allà i no va veure mai un metge. A les nits no canviaven els malalts i continua, es veu això, perquè és que m'han arribat informació per diferents sectors. Després, volia comentar, que això ja ho he comentat a nivell d'email amb Guàrdia Urbana i amb Mossos, que hi ha hagut un repunt potent de robatoris, furs i robatoris en la zona del voltant de l'estació i dels carrers adjacents. Béjar, etc. Béjar, Rector Triador. Després, l'altre dia ja vaig comunicar a la comissió de seguiment que els companys vostres, bueno, la senyora Esther Pérez ho sap també, un tema d'incivisme de gossos que van provocar un accident molt greu al carrer Tarragona. Aquí jo ja he enviat també un email a l'intendent que comuniqués també l'intendent d'Esquerra de l'Eixample, perquè en el parc de l'Escorxador allà ens hem de posar molt seriosos, perquè allò és molt... Aquest gos va saltar al carrer, va tombar 3 motos, va accidentar una persona, va provocar un col·lapse. Això ja hi ha informació. I després, el tema dels ciclistes, bueno, us ho comento perquè és una cosa que s'ha de dir a l'audiència, no? No, és part, o sigui, els damnificats vam ser nosaltres i els cotxes de la urbana que van venir nostres, eh? No és això. No li podem passar el marrón perquè nosaltres també vam tenir despesa. I també és el tema dels ciclistes. Hem de fer alguna cosa, amb el tema ciclistes, de reeducar, sancionar o el que calgui. I per últim, si us plau, no sé com està ara el tema de la vaga dels dilluns del metro. No tinc informació perquè no he pogut mirar res. Però aquest tema s'ha d'intervenir. L'Ajuntament, que té paper, ha d'intervenir fort amb aquesta direcció de 160 i pico de comandaments que demostren ser bastant inútils, perquè a cada moment tenim problemes amb el metro. Sembla el Guadiana, el tema aquest. I els busos tenim un altre problema. Sisplau, els xòfers han de parar a les parades. Han de parar i no han de parar amb distància. També està enviada una queixa a TMB. Vaig enviar una queixa a TMB. No pot ser que vegin gent a la parada i no parin i que els hi haguem d'aixecar la mà. De vegades hi ha gent gran que no pot. Vull dir, és un tema que... Després, és un moment, senyora Pérez, em sembla que potser se li ha saltat o... que quan el Clausell ha dit lo de la taula d'habitatge d'Hostafrancs, si es podrà fer això. I després, un moment, penso que la causa profunda del tema de l'habitatge el tenim a la LAU, a la Llei d'Arrendaments Urbans.
Aquí potser tots els partits polítics haurien de fer un front comú perquè aquesta llei es derogui, a Catalunya i a l'Estat espanyol, perquè això no està en lloc de la Unió Europea, perquè això va retocar, Miguel Boyer ens va deixar indefensos i el senyor Rajoy ho ha rematat, perquè els contractes de 3 anys i un any de pròrroga són els que donen peu a tota aquesta especulació. Gràcies. Doncs gràcies. Gràcies. Pregaria una mica més de brevetat perquè ha fet gairebé 6 minuts. El senyor Josep Maria Peiro Dobo. Peiro. Hola, bona tarda. Disculpi, el meu és molt just concretament. Primer que tot, felicitar l'ordenança amb el tema del drama que tenim a la plaça d'Os, que no cal no tocar-ho més, però la reducció de tancament s'està complint. S'està complint una hora menys entre el dia cada dia i el dissabte i diumenge. Ara, el problema segueix perquè es queda tothom al carrer, però s'està complint les ordres que vau donar. Està aquí, bé. I després, concretament, hi havia dos temes. Un és el carrer Sant Antoni, xamfrà Santa Catalina, Sant Antoni 28, que tota aquella vorera, aquella cera, quan plou, és impossible no traga, perquè els arrels dels arbres tenen taponat el desaigue, hi ha dos de desaigues, tota la vorera. Fa 2 anys va vindre, els senyors hi van fer una obra d'un metro per 2 metres de llargada, però s'hauria de fer fins al fons. Sant Antoni fins a Santa Catalina. El número 28 del carrer Ronda Sant Antoni, al costat del Balenyà, enfront. I després nosaltres ja portem quasi 4 anys amb el tema de l'Associació de Veïns del Triangle, lluitant pel tema de que ens va quedar molt agraïts pel tema peatonal del carrer Ciceró i del carrer Riego, que hem lluitat molts anys, però al carrer Ciceró ens trobem, degut a incivisme, com sempre, però resulta que falten 3 palmeres, 2 clares, 2. 2 clares. És un carrer curt, que vull dir que són 16 números, però és clar, un per incivisme d'un que ha treballat al posado que no facin pipi els gossos i tot, se la va carregar. Portem 2 anys i pico, ens han atès bé, sobretot el Departament de Civisme, funciona de meravella. El tema parc i jardí és una altra història. I ens van dir que allò valia 500 euros, cada palmera, que era impossible. Falta reposar aquest tema amb el carrer concretament Ciceró, que va d'Eusebio Planes a Riego. Res més, jo molta gràcies per l'atenció i un altre dia ens veurem, vale? Adéu. Doncs moltes gràcies. El senyor Graham Thompson. Bona tarda, senyora regidora. Bona tarda a tothom. El 21 de abril marcamos el segundo aniversario de la muerte de una colega de la protección felina de nombre la señora Swanchi Schnare, que no puede descansar en paz porque el ayuntamiento insultó su memoria y no reconoce ningún fallo en la recogida de sus gatos. Swanchi colaboraba con el ayuntamiento durante 11 años de voluntariado, recibía la mitad de la subvención para castrar los gatos de Montjuic a través de su asociación Gats Urbans, recibía su subvención primero desde Parks y Jardins, después desde la Oficina de Protección Animal, la OPAP. Al morir de un infarto en su cama y después de un desastre en la recogida de sus gatos, estas son las palabras de la OPAP sobre Swanchi en el periódico. Al tratarse de un domicilio en condiciones higiénicas y de salubridad muy malas, donde había muerto una persona que convivía con un gran número de gatos, ninguno de ellos debía